aules, a les escoles, arriben les diferències de gènere, perquè, clar, partim d'una societat que no deixa de ser desigualitària i això està bé recordar-ho, encara que pugui sonar com a molt conegut i molt obvi, no? Però val la pena, jo crec que val la pena recordar que l'escola, doncs, a l'escola entren aquestes desigualtats, no només de gènere, no? També altres tipus de desigualtats, també de classe social, també desigualtats per qüestions ètniques, d'origen, i clar, entren a l'escola i l'escola no només és un repositori, un calaix de desigualtats, sinó també que reprodueix desigualtats, produeix i reprodueix desigualtats. Aleshores, el gènere està molt present, el que podem considerar com gènere, que és una paraula que no sempre encaixa, però que en els últims anys, des de ja fa molts anys, la considerem com a paraula per explicar les diferències entre identitats, no només d'homes i de dones, sinó també altres tipus d'identitats de gènere, com una construcció social que marca diferències i, per tant, s'espera de manera diferent de xiquetes i xiquets respostes diferents, rendiments diferents, comportaments diferents i diferenciats. I aquestes diferències no només són diferències, sinó que també passen a un estadi següent, que és que generen discriminacions, que poden generar discriminacions. Perquè acceptar, i ahir el model coeducatiu, la idea de perspectiva d'escola coeducativa ho explica clarament, la idea de que xiquets i xiquetes, que els nostres xiquets i les nostres xiquetes són diferents, és obvi i està acceptat i des d'aquesta diferència treballar la igualtat. És un poc el que diu, de manera com molt bàsica, l'escola coeducativa. Mercedes ha dit que tomar consciència és fundamental, tal qual. Marina, admirada meva, perquè jo soc follower, fan de Marina Subirats, quan la veig m'emocione i la cite i la recite i bueno, volia dir-ho, ja està. Ha dit que cal prendre consciència amb mètode. Ahir li he la vena sociològica que compartim amb mètode. Anna ha dit, ha exposat en tota la seva artilleria cultural de dones invisibilitzades i oblidades, d'alguna manera se'ns estava transmetent que hem de prendre consciència de totes aquestes dones silenciades, que a més marquen socialitzacions diferenciades. Ojo que això és molt important. Després diem, com és que passen aquestes coses en la societat? Si és que estem en les escoles tots els dies silenciant l'aportació d'elles. I Paqui, també amb la seva artilleria d'aquest PowerPoint que tindrem que tindre setmanes de veure diapositives a diapositives, no se l'acabarem, però que te l'agraïm, ha dit que consciència, atenció, de que no podem carregar-li tota la culpabilitat a l'escola, que estem socialitzant-nos fora i dins i fora. Claro, si tu te curres un treball d'estereotips, de desmuntar estereotips de gènere en escola i la mestra ahí se forma, va al Cefire, s'ho llig tot, hi ha Marina Subirats, a la Butler, a totes, i després en la publicitat i en les sèries de Disney, les sèries de Disney, alguna mare per ahí o... Bueno, alguna mare que sap i és conscient que n'hi existeixen aquestes sèries, ¿vale? Jo també soc mare i de vegades també fas exercici sociològic de veure i de visualitzar tot això. És important també veure la tele per a veure el que van... Llavors dius, ostres, ja se m'ha desmuntat la classe, desmuntant estereotips. Ja se m'ha caigut perquè, clar, la socialització potent, no s'enganyem, està fora. Ara estem en una època, en uns anys, en què s'està parlant molt del concepte de micromasclisme, microsexisme, i aleshores tenim ahí com unes alarmes enceses, o hauríem d'estar molt, molt pendents d'aquestes alarmes, de com detectem aquest sexisme, aquesta discriminació per raó de sexe en les nostres escoles i que es produeixen d'una manera quotidiana, acceptada, incorporada al nostre dia a dia.
són xicotells detalls, qüestions que de vegades se justifiquen com a que no existissin, com a dona, no li dones importància, no passa res, però que cada vegada més, jo això sí que crec, en això sí que sóc optimista, les escoles, les persones que s'encarreguen de l'educació, estem com més formades o almenys més conscients de que se produeixen aquests micromasclismes que generen no només diferències sinó també discriminacions. El primer pas, prendre consciència. Consciència, mireu, des de lo cultural, des de l'audiovisual, consciència i formar-nos. I prendre consciència per a comprendre, que seria com el segon estadi, que no estan separats, estan tot això està lligat. Consciència i comprensió. Comprensió, comprendre, parar-nos a llegir, amb totes les teòriques que coneixem, amb tota l'epistemologia feminista, amb tot el nou que va apareixent. S'està parlant de postfeminisme, tot el queer, és que n'hi ha ara un moment per al tema de gènere tan superxulo, perquè ara estem passant d'aquesta idea inicial binària, que jo venia a explicar-vos no perquè ja sabeu moltes coses, simplement comentar, aquesta idea binària de comptabilitzar homes i dones se'ns ha quedat totalment insuficient, perquè dins de les dones i dins dels homes o dins del gènere assignat, preassignat i construït socialment, gènere masculí i gènere femení, n'hi ha diferents dones i diferents homes. Perquè ahir hi ha un vector que atravessa sense mirament, que és el poder. Realment les relacions de gènere són relacions de gènere, de relacions de poder de gènere. Sí, l'Observatori d'Igualtat Educativa és una experiència, un projecte que hem posat en marxa a proposta del Consell Escolar Municipal i de l'Ajuntament de Manises, i vull dir-ho així i ho resalte perquè és molt important, que hagi partit de l'àmbit local i també del Consell Escolar Municipal en la seva experiència i en ganes de fer coses i de transformar, i l'Ajuntament ho va rebre amb els braços oberts i amb molta disposició i va contactar amb un equip de profes del Departament de Sociologia de la Universitat de València, entre els quals estic, i l'observatori es tracta de manera així molt sintètica, molt sintetitzada, es planteja en 2 anys, a priori. La posada en marxa serà un primer any de recollida de dades, de quantificació d'indicadors educatius i en un segon any fer una segona onada de recollida de dades d'aquests indicadors educatius i també altres tipus d'estudis complementaris. L'Observatori es planteja seguir els indicadors proposats per l'Agenda Europea d'Educació i Formació 2020 en aquestes línies d'Education and Training en aquesta Agenda Europea i també complementar amb altres línies d'estudi que no estaven incorporades en l'agenda europea, com per exemple la qüestió coeducativa. La coeducació no és una de les línies que a priori Europa, en aquesta agenda europea per a l'any 20, es plantejava o es planteja. Aleshores nosaltres vam considerar important incorporar-la junt amb altres línies. Per tant, l'Observatori té una tasca de recollida de dades, de quantificació mitjançant indicadors i també indicadors quantitatius, però també de comprendre i aprendre, però comprendre la realitat social des d'una visió més de tipus qualitatiu o des d'una perspectiva, millor dit, de tipus qualitativa. Per tal de fer propostes, no només se queda en la qüestió d'estudi, d'anàlisi, diguem, d'anàlisi sociològica, sinó que va més enllà perquè d'aquestes dades, d'allò que quantifiquem, d'allò que comprenguem, passarem a fer propostes d'actuació i de transformació en el municipi per tal d'anar a encaminar-nos a una igualtat educativa. Això és un qüestionari molt senzill de resposta dicotòmica, sí o no, on vam pensar 10 dimensions. Pla educatiu de centre, formació del professorat, materials didàctics i llenguatge inclusiu, etc. I dins d'ahir, un indicador. Què és un indicador? Un indicador és una senyal d'algú. No és més, passa que de vegades ho revestim d'estadística i de sofisticació i pareix que siga molt
molt complicat d'entendre, però al final un indicador és una senyal. Entonces, jo, més que recollir dades superexactes i ahir les desviacions típiques i tal, el que jo volia era, ho vam plantejar, la col·lectiva ho dic, el que vam pensar és, anem a passar aquests qüestionaris molt senzills amb l'ajuda de les coordinadores d'Igualtat i Convivència, perquè així també, si elles volen, s'impliquen i també les fas, no? I prens part en una cosa com és l'Observatori d'Igualtat Educativa, i més que la dada en si, l'exactitud, és anar emetent senyals. És a dir, uns indicadors que al mateix temps emeten senyals. I emeten senyals als centres com a si hissiu malament en què s'avalua l'assoliment d'un llenguatge inclusiu per part de l'alumnat, si aquest indicador no esteu massa ben puntuats, potser és que alguna cosa heu de fer en el centre. És un poc aquesta trampeta en un bon sentit educatiu, coeducatiu. I aleshores vam passar això, vam tindre uns resultats i els resultats, que com veieu està tot supersintetitzat, perquè a més també això està in progress, això està fent-se, no està tancat. Enguany també farem una segona onada, també volem arribar a secundària perquè ho vam fer en primària només. És a dir, els indicadors amb puntuacions més altes són el 6, el 9 i el 10. Els indicadors amb puntuacions més baixes, el 2, el 3 i el 7. És a dir, ahir els centres, quan anem a explicar-ho i ho compartim en ells i parlem i raonem, direm, doncs mira, vosaltres mateixes haveu autoavaluat i haveu decidit que tal i tal i tal no hi siu massa ben parats. I d'altres sí que esteu caminant més segur, sí que esteu aplicant més coses. Per tant, és una possibilitat. I això era, bàsicament, tenia jo més coses que explicar-vos, però com sé que estem totalment fora de temps, que almenys vos sona que en Manises, amb un observatori d'igualtat educativa, estem fent coses. I estem fent coses pensant també coeducativament. I ja està.